Pastorets. Totes dues cançons es diuen Els Pastorets i per diferenciar-les, la que sentirem ara es diu Allà dalt de la muntanya. Pastorets de la muntanya. Allà
que estem arribant a la recta final del concert i tenim tots els nens i nenes de T5 que us cantaran una cançó que als mestres els agrada molt, que és Les figures del pessebre.